Buen día, señor Serra. Bon día. Mm, vamos a ver. Una. Parece ser que los, los tratos comerciales que tenía la, la familia de su antecesor vendiendo obras de arte a la caja, cesaron en el momento en el que usted entró en verano de 2010. Nine. Nine. Uh, ¿Fue decisión de usted? el cese de esta relación comercial? A, a, qual, a qual se refiere? A la de Juno, a la sí. de la empresa Juno. Sí. Fues... De, de finales del 2009, sí. Uh -huh. eh, influït amb altres, altres coses, per la difícil situació econòmica i pressupostària de la Fundació. Uh -huh. eh, I ho vaig anunciar, i ho puc dir-ho aquí també, no era sostenible, no hi havia prou recursos per a través de Juno Consulting eh, organitzar exposicions que costaven molts diners que en aquells moments no tenia la Fundació. I això era a octubre del 2009. És que jo també havia llegit els diaris com si això fos una decisió seva i m'estranyava també perquè per això sí que vostè tenia capacitat de decisió per decidir... Sí, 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 per, per, sí això, tenia. per això es va... És a dir, Entro. Vostè ho ha dit molt bé, i aquest matí han sortit les dades. Eh, ho ha dit l'anterior president, i això no, no tenia el detall. El contracte amb Juno Consulting, ha dit, l'anterior president assigna el 30 de desembre del 2008 i afecta el 2009, en el qual jo començo amb un contracte firmat el que vincula la Caixa, la Fundació, amb Juno Consulting el 1 de juliol a la primera que puc a l'octubre novembre veient uh, les coses com anaven i com era aquest contracte vinculat a familiars. Uh, vaig entendre que allò es veia d'acabar. Està clar. Sí. Uh, llavors no entenc si vostè tenia aquesta capacitat de decisió perquè ens diu que per prendre la decisió de portar les coses a la fiscalia no li corresponia a vostè. Bé, bueno, és una opinió que li respecto, perquè em semblava que una cosa era la resolució més o menys eh, eh, necessària d'un contracte i l'altra era eh, això, portar una acusació que jo, a títol personal, eh, no tenia mitjans per fer-la. I que em semblava, no sé si amb això complemento, que tampoc era una decisió que hagués de prendre el Consell d'Administració si això es portava a decidir el Consell d'Administració, en allà haguessin tingut un... una batalla campal. Eh? Però en tot cas, li accepto la seva opinió. És a dir, una cosa em va semblar clar i l'altra, poder. A vegades es peca d'accés de prudència, ja ho reconec. No es va fer, no ho vaig fer. I jo, eh? O sigui, no per manca d'atribucions, sinó per una prudència no, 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 derivada és, no, de la seva abans, funció. Abans deien el seu antecessor que les atribucions per presentar eh, eh, denúncies d'actes que es consideren delictius les té qualsevol ciutadà. Per tant, jo era un ciutadà més. No? No, no és que tingués unes atribucions especials. I hi ha una diferència, si se'n permet, i no voldria fer tampoc un joc de paraules, la rescisió, la reconvenir els contractes amb Juno Consulting era un tema que només podia fer jo les denúncies o no denúncies sobre la lici... licitud o no il·licitud de determinats actes, bé, això no hi ha molt hi ha... som 7 milions de ciutadans dels quals hi ha molts majors d'edat no? no em corresponien a mi i per què pensava també que això podia ser una batalla campal al, al Consell d'Administració home què, per exemple <laughs> perquè el Consell d'Administració veu ho sabia l'anterior Consell d'Administració escolti, les coses han deixat les han deixat molt clares i es, si, si m'ho permet parlen per elles soles no fa falta que jo hi afegi res m'assembla i tot el que digui penso que només contribueix a portar-me més mal de caps però si eren obsequis en els membres del Consell d'Administració i eren els que eren ja ho sabien d'on venien per tant això ho prometia els membres del Consell d'Administració no pas a mi que jo no em vaig treure mai cap perquè no hi era eh? I escolta, i aquesta, aquestes posicions del, del Consell d'Administració també són... Per, per de, o sigui, es poden... Eh, es poden anticipar per, pel color polític dels membres o, o no? no? No entenc la pregunta, me'n Els membres del Consell d'Administració tenien color po polític? No, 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 no és un tema que vagi lligat a cap pertinença o no pertinença que no sé si la tenien o no la tenien llevat d'alguns que eren molt notori al eh, cap partit polític escolti, gran respecte per totes les persones militants de qualsevol partit polític no, això no en tot cas jo no vaig veure que cap conseller eh, pot sorprendre eh, manifestés opinions que eh, com si diguéssim que vingués de mandats dels seus respectius partits polítics. Això, en absolut. I totes les opinions són respectables. Eh, quan va vostè accedir al càrrec de president, mm -hmm. jo he llegit que hi havia el delfin del senyor Calzada, es deia Pere Cornellà, sí. i va ser anomenat vicepresident primer. Eh, això va ser fruit d'un pacte? això és el que li manifestava el seu antecessor en el sentit de que eh, quan em preguntaven i per què és, jo no ho sé és a dir, no sé per què va sortir el meu nom com a consens, però això que vostè ha dit, jo també ho vaig llegir-ho en el seu moment a la premsa i és veritat, hi havia el meu nom i dos noms més i efectivament aquest nom després va ser vicepresident primer. Això devia formar part penso, ho he pensat, dir és res d'estrany que fos part d'una candidatura, per dir-ho així, de membres del Consell d'Administració de Consens. I, per, I el fet de que el senyor Pere Cornellà i es mantingués com vicepresident a, a, la, a la Caixa, va, va, tenir pes per no, per no fer més sang de les qüestions de la inspecció o ell no va participar en els... No, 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 jo penso que no va tenir res a veure. Eh? res a veure. Els crèdits a partits polítics, mm -hmm. eh, no sé si ens pot... Vostè, vostè tenia veu per concedir els crèdits? O sigui, a vostè se li escoltava? Eh, eh, aviam. Per a prendre mi... les decisions. Sí, no, no sé si entenc, però ho faré. A mi, com a president de Caixa Girona, mai cap partit polític, cap, cap ni un, eh, em va tampoc ho havia demanar a mi, però a mi mai ningú em va demanar cap mena de préstec ni crèdit i així. Eh, abans he dit que no estan prohibits els crèdits en els partits polítics. No ho estan, aquest debatí n'han sortit, no? En la meva època no se'n va concedir cap. No sé si se'n va demanar o no se'n va demanar cap. A mi ningú me'l va demanar. Dos, eh, els partits polítics, les entitats esportives i els mitjans de comunicació que demanessin crèdits eren decisions que havia d'aprovar el Consell d'Administració. No va arribar mai cap proposta en el Consell d'Administració de sol·licitud o d'ampliació de nou crèdit. És cert, és cert, que de, n'hi devia haver-hi algun amb, amb algun partit polític que era viu i que es devia anar retornant amb més o menys normalitat. Però eh, de juny del 2009 eh, a octubre del 2010 que jo recordi no em van concedir ni se'ns va demanar. Eh? Eh, la fusió que no va, que no va ser al final de, amb un IM, eh, mm. per, per, no per què no va fructificar aquella fusió i a la Caixa sí? I amb la Caixa sí que va, va, va produir-se. Sí, ho he intentat explicar. Jo m'ho pregunto sovint, això. Eh, ho he intentat explicar abans. Jo penso que la fusió amb Bonim, IM, que es pla... és dir, que comença malament, deia, perquè resulta que quan l'Assemblea General que l'havia d'aprovar era del mes de febrer i es va convocar i es van publicar anuncis i després resulta que es va retardar l'aprovació per part de la Comissió Europea a Brussel·les, l'aprovació que havia de fer la Comissió a la norma FROP. Eh? Això es va retrasar. Eh, uh, això ja va originar un malestar en el sentit de que eh, uh, el unim, per una banda, i Tarragona, Catalunya, Manresa, per altra, eren els capdavanters en aquests projectes de fusió. Es van haver de suspendre, etc. Vull dir que era, com a mínim, no va ajudar gens. No? Eh, uh, el mes de març, eh, uh, quan després, ho he dit, de la nevada, resulta que el Consell, per aquesta majoria aclaparadora, diu que no a l'aprovació en Bonim, ho fa per diferents rons. Alguns, i penso que fins i tot amb molt bona fe, alguns per dir, com pot ser, si tenim aquests coeficients de solvència, etcètera, com pot ser que ens hagin de fusionar? Si els auditors ens deien que anàvem també i teníem 27 milions d'euros. És a aquesta perplexitat que generen el Consell d'Administració, alguns consellers que venien de l'anterior Consell d'Administració, el costava d'entendre que estan variant la situació econòmica financera de futur. D'altres perquè això significava la desaparició en el futur de la marca Caixa de Girona, perquè es vincula perquè s'hi barregen sentiments eh, amb una marca comercial, perquè és la que identifica dir, hi havia moltes raons, no? D'altres perquè posaven en qüestió la bondat des del punt de vista tècnic de la, eh, de, la fusió, de la bondat des del punt de vista estrictament tècnic de la fusió amb aquestes altres caixes de mida similar. Això també va sortir, no? En tot cas, el resultat va ser que no. Jo he intentat dic, explicar que això és el 9 de març, però entre el pla de negoci que detecta el les... pla de negoci propi per continuar Caixa per continuar sols, eh, el que passa a l'Ecofin, eh, la intervenció de Caja Sur eh, i tot plegat, i l'enduriment de no, no hi havia brotes verdes, sinó tot el contrari, eh, és clar, eh, jo penso que entre tots bé comentat alguna vegada, a vegades a davant de la defunció d'una persona et costa, vull dir, primer, assumir que aquella persona s'hagi pogut morir i, dos, necessites un procés de dol. Doncs aquí la, la dificultat reconeixen-la i el procés de dol, que vol dir i ara què he de fer, si sí, puc parlar d'aquesta manera, vol dir que, a part de la pena, s'han de prendre determinades decisions. I jo penso que en aquesta segona vegada, la Caixa, que d'altra banda una entitat amb molt més prestigi, la de més prestigi en l'àmbit financer estricte, no?, i en l'àmbit social també, i ben guanyat que el té, no va originar les preocupacions que generava Unim el mes de març. I el resultat va ser, que va ser aprovat per àmplia majoria, fins i tot per consellers que havien dit que mai de la vida votarien a favor d'una fusió. I al final van... van en van votar a favor, per les raons que siguin. Sí. L'obra social... Sí, 44 segons. Sí, ja acabo, acabo ja. Uh, L'obra social de Caixa Girona uh, ha, ha patit disminució o ha quedat igual amb l'absorció per la Caixa? S'ha mantingut, substancialment, o sap quina és la situació en què ha quedat l'obra social? Ha, ha augmentat de manera molt significativa. L'últim any, el, el, el pressupost d'obra social per al 2010 era... no arribava a 10 mil, de Caixa de Girona. No arribava a 10 milions d'euros, a grans números. Uh, per l'any 2010, perdó, per l'any 2011, resultat de l'exercici 2010 i dels resultats, no podíem esperar una dotació pròpia de l'obra social de Caixa de Girona més enllà dels 4-5 milions d'euros a grans sumeros. El fet és que avui la Caixa eh, destina, inverteix obra social a Caixa de Girona a les comarques de Girona pel voltant de 15 milions d'euros. Mai eh, Caixa de Girona havia destinat aquesta quantitat i mantinguent, eh, per no fer el llistat, que per una qüestió de pudor em semblava que no tocava, eh, el, mantinguent allò més emblemàtic, la Fundació Joan Riu, el centre de disminuïts de Joan Riu, eh, la Fontana d'Or, avui Caixa Fòrum, etc eh? totes les activitats mediambientals i de publicació. Ha augmentat. En tot cas, la resposta, i disculpi'm que m'allargui, és ha augmentat. Eh? Gràcies. Moltes gràcies.